El desviament dels camions i la gratuïtat de l'AP7 pels residents de les Terres de l'Ebre i el Penedès. Aquesta era la solució pactada l'estiu passat entre el govern espanyol i el català per satisfer les demandes del territori d'una via ràpida i segura i la fi de la sinistralitat de la Nacional 340. Han passat els mesos i no s'ha aplicat encara cap mesura. Des d'Esquerra Republicana volen elevar la pressió al ministre de Foment fent-lo comparèixer al Senat per exigir-li un calendari concret. Des de l'estiu per aquí ha tingut prou temps per ficar en marxa tot allò que necessitava i, per tant, ara el que exigim és que ens digui quan, d'una vegada, de quan això faran efectiu. Fico la fetxa, que digui quins tràmits han de fer, en quines administracions, perquè comptem que no n'hi ha tantes administracions. El 155 el que ha fet és eliminar el govern de la Generalitat i, per tant, només hi ha una administració central. La mesura havia d'entrar en vigor l'1 de gener, segons va anunciar la Generalitat a la tardor. Des de Madrid neguen l'existència d'aquest compromís i argumenten que continuen treballant en feixucs tràmits administratius. La Generalitat no crec que donés unes dates inventant-se-les, però a la millor segurament devia ser un pacte entre cavallers, el que es diu un pacte no escrit, i a la millor, clar, els altres se basen en això per dir, doncs, demostreu, de fet, ells diuen això, demostriu vostè aportant un document per escrit de que això era així. Quan volen fer una cosa de forma express i sumaríssima la fan, i això es veu que no deuen tindre gaire interès de fer-ho perquè d'alguna manera deuen voler de facilitar que les autopistes segueixin guanyant, les concessionàries segueixin guanyant a costa de les butxaques dels catalans. Els alcaldes republicans de la Nacional 340 a l'Ebre s'han reunit aquest divendres amb diputats i senadors del partit per analitzar la situació. Es refermen en la demanda d'una autopista gratuïta pels veïns abans que acabi la concessió l'any 2019.